Utopías, lugares del buen vivir. Benvinguts i benvingudes a una exploració més del vaixell d'Utopies. Avui ens han convidat aquí a la seu del Núria Social d'Olot a participar d'un seminari que porta per títol Descivilitzar el món, capgirant els mapes físics i mentals. I per nosaltres, que som un vaixell que anem explorant els llocs del bon viure, això de capgirar els mapes ens ha semblat una molt bona oportunitat per tornar a veure amb quina brújula ens fixem a l'hora de navegar per aquests mons que anem explorant. Un d'ells és el que ens proposa Uniterra i una de les seves fundadores, de fet la seva fundadora, Àngels Canadell, és aquí amb nosaltres per explicar-nos. Primer, Àngels, per què ens heu convidat i què és el que estem fent aquí avui en aquest seminari? Doncs ens hem convidat per ser part d'un caminar plegades en aquest aprenentatge de crear mons plurals, de desmuntar una capa que cobreix la vitalitat del món i que la tapa sota un mantell, com diu el Raül, de tecnologia, de mecanicisme i de domini i d'espoli. I llavors nosaltres treballem aquesta feina que en diem de civilitzar. Un dels seus eixos és el diàleg entre les cultures i és el prendre consciència de com anem permetent que aquesta vida es manifesti i aprendre a conviure, no? Aprendre a conviure amb la diversitat, no només de cultures, sinó de territoris i amb la nostra pròpia diversitat personal, no? Amb les nostres pròpies ombres, amb les nostres pròpies foscors. Àngels, és curiós perquè nosaltres preguntem sempre per què ens han convidat, per saber exactament què és el que s'espera de nosaltres, però després acaba passant el que acaba passant, no? Que és això, que naveguem juntes amb una voluntat d'aportar coneixement col·lectiu a aquests llocs del bon viure, no? I nosaltres teníem moltes ganes d'entrevistar-te, Àngels, aquí a Utopies, ja des del Festival Meandre d'aquest any 2025, que va tenir lloc el mes de maig a Sant Jaume de Llierca, i volíem que ens expliquessis què és Uniterra i per què aquesta necessitat de crear aquesta Universitat de la Terra. Ara sortim una mica del context del seminari en el que ens trobem avui i a partir d'aquí presentarem a una altra de les persones que està aquí a la taula amb nosaltres, que és la Pilar Vergés. Pilar, bona tarda, com estàs? Bona tarda, molt bé, encantada d'estar aquí. La Pilar és una de les persones que viu aquí en aquest territori i que és avui també amb nosaltres aquí al seminari, aquest seminari que té per objectiu compartir, que és el que entenem per descivilitzar el món, i acabareu entenent per què és important que estiguin l'Àngels i la Pilar juntes en aquesta primera obertura d'aquesta navegació que comencem avui des del Núria Social. Primer de tot, Àngels, tornem al fil i explica'ns què és Uniterra i per què vas crear aquesta Universitat de la Terra. Doncs en primer lloc perquè jo vinc del món educatiu i sempre he sentit molt la necessitat justament de crear un llenguatge i un paradigma, no? Un marc, més que un paradigma, un marc que ensenyi o que acompanyi les persones joves principalment a respondre dels reptes que avui dia tenim, no? I està clar que totes les institucions, i especialment les educatives, encara reprodueixen un món absolutament caduc i del qual no volem ser-ne part. I aleshores, des d'aquesta responsabilitat, diríem, és com crear un context d'aprenentatge que no és només d'ensenyament, sinó d'aprenentatge col·lectiu, perquè això ens pertoca a totes, que està molt focalitzat en la idea d'aprendre a habitar el món i a transformar-lo des d'una mirada sencera. Això és una mica sencera i alhora interconnectada. És aquests dos eixos que ens semblen fonamentals per
per sortir d'aquesta civilització, no? d'aquest món basat en el domini i en l'expoli. No? I llavors creiem que un dels temes principals és la manca de cosmovisió, és a dir, el no sentir-nos part d'un món sencer, d'un món que contribuïm a crear juntes, doncs és una mica el punt de partida. I per això doncs, ens inspirem també en cultures originàries i en les nostres pròpies tradicions antigues per recordar com aquesta experiència de ser al món i de que la nostra ment i la nostra consciència crea el món, no? Creiem que és un missatge fonamental per la gent jove, no? Que està molt, molt, molt desvinculada i molt descreguda, podríem dir, de les seves pròpies capacitats. No? És com aprendre juntes a percebre aquesta connexió. En primer lloc és un aprenentatge perceptiu, pensem que ve d'aquí, no? El repte principal per tornar a connectar amb la Terra, no? Per despertar la sensibilitat ha d'haver-hi primer un treball corporal també, no? I d'obrir els ulls, d'obrir tots els sentits perquè es produeixi aquesta primera connexió, i a partir d'aquí hi ha tot un itinerari que proposem nosaltres que se'n diu Habitar el món, que s'inspira en una roda, que s'inspira en els elements, i que volem seguir també des de la paraula aquesta que avui dia ja és més comuna de l'ecosofia, que senzillament vol dir que volem aprendre, escoltar i aprendre de la terra, no? Que és la mestra. No? Pilar Vergés, ens agradaria que ens poguessis compartir, lligat amb la feina que està fent Uniterra, que és aquesta comunitat d'aprenentatge, doncs, quin és el teu diagnòstic? Què està passant amb les persones? L'Àngels ha fet molta referència a les persones joves, no? Quin és el teu diagnòstic, el perquè d'aquest desencant de les persones més joves, potser, no? A voler habitar el món escoltant-se a si mateixes, no? I estan connectades doncs, amb la terra, amb altres formes possibles de viure? Bueno, jo considero que no hi ha un desencant amb la gent jove, al contrari, cada vegada hi ha més gent jove que té ganes de tornar a la terra, de tornar a lligar-se, de tornar a ser lliure, de ser independent, de no necessitar de les estructures socials que fins ara han servit, però ara ja no. Ara hi ha una frase molt clara que diu fins aquí hem arribat. O sigui, és un punt de fins aquí. A partir d'aquí té que ser alguna diferent, alguna nou, perquè pugui haver-hi aquesta reconversió, no? Aquest renaixement de la humanitat. I penso que bàsicament és trobar, recuperar les memòries. Més que les memòries escrites i així com històriques, és la memòria original del ser humà, no? Tornar a recordar, no? Com podem viure en un planeta que té tot, que ens ho dona tot, que amb tota aquesta facilitat perquè creix tot sol, i com poder harmonitzar-nos amb això i crear una manera de viure familiar. O sigui, més que grans ciutats i grans comunitats, són nuclis familiars, relacions properes, i hi ha molta gent jove ara que ja està començant a viure, gent jove i gent gran, que tornem a recol·locar-nos aquí, no? Que estan reconnectant-se amb aquestes compartís. Per exemple, on vivim nosaltres, hi ha gent que vivim d'una manera que no tenim electricitat suficient per segons quines màquines, però tenim amigues que estan a baix i tenen rentadora, l'altra té internet a casa seva, l'altra té... i l'altra les pastanagues i els enciams. Llavors, entre tots i entre totes anem fent com una comunitat, com un poble. I això és el que molta gent jove està fent ara, juntant-se en grups, compartint cases, compartint tot, per poder remodelar un sistema de vida. Anava a dir que està clar, que no he dit, però que d'alguna manera també volem ser una miqueta una xarxa o un lloc on es manifesti tot això que està passant, que està clar que està passant arreu del món, no? De moviments de totes les edats, de transformació des de les bases, però que la nostra aposta és dir, doncs, ha d'haver-hi també un entorn d'acompanyament que això ho transformi en cultura, és a dir, que també, que faci visible tot aquest moviment que ja existeix, de generar una nova realitat i una nova manera de viure, però que al mateix temps es creïn unes narratives, es transformin en una manera de conèixer i, per tant, mica en mica vagi desplaçant aquestes maneres de fer científiques, tecnològiques, capitalistes, etc. I això també
ha de poder-se revertir en crear noves maneres, noves formes de fer economia, noves formes de relacionar-nos amb les tècniques, amb el nostre propi vida interior, com deia, i amb l'espiritualitat. I això és el teixit cultural. És a dir, és com posar-li la capa, per dir-ho d'alguna manera, o afegir-nos, o posar-nos al servei d'una cosa que ja està passant i que per nosaltres té una part doncs, també d'articulació, no? De nous mites, de nous símbols, d'un llenguatge que vagi reforçant, per dir-ho així, allò que ja està viu. No? Una mica és més no ensenyar res des de dalt, és al contrari, és des d'aquesta escolta de baix, de les persones i de la terra mateixa, és com entenem que la cultura neix del sotabosc de les persones i els territoris. I per tant nosaltres volem ser altaveu d'aquest sotabosc cultural, no? que ho parlem dient que és una transformació de mites, és a dir, és basat en el que deia ella, no? En aquesta confiança en la vida mateixa, però això també requereix crear referents i anar-ho compartint, sobretot perquè es necessita molta força per desplaçar el sistema. No? I bueno, pensem que és un treball en conjunt, no? En paral·lel, i que és anar-se reforçant en la mateixa direcció. Jo us he convidat a aquesta taula juntes perquè crec que cada una, almenys des de la meva percepció i del que us conec, doncs representeu una forma justament de... Com deien avui al seminari, les paraules són absolutament imprecises per dir el que volem dir, però ho vaig a dir. És a dir, jo veig a l'Àngels i Uniterra intentant ordenar totes aquestes memòries i proposar una narrativa que ens sigui útil per tenir referents i, ostres, i orientar-nos, no? I molt relacionat amb el que és l'educació mateixa. Sí? I lligat a tot això, doncs, una forma de pràctica d'aquesta vida a través de el que ens comentava la Pilar, no? De la nostra quotidianitat, del com vivim, del a què dediquem el nostre temps, com ens relacionem amb la terra, com ens relacionem amb els elements, sí? I com encantem la vida perquè realment puguem transformar la forma de relacionar-nos amb la terra. No? De fet, és una pregunta que des d'Uniterra us feu constantment, que és, ostres, quin és aquest punt sec que no ens permet o que ens dificulta canviar la manera de relacionar-nos amb la terra? Hem de buscar aquest punt sec o hem d'anar fent durant el nostre dia a dia per anar-nos donant compte, no? Anar-nos adonant de com podem canviar la forma de relació amb la terra o potser no canviar, però realment posar consciència a que som part d'un organisme viu. Clar, és un itinerari que per mi el focus aquest principal de la transformació és això que hem dit abans també, del fet de que res no està separat de res. I això és, d'alguna manera, el fet de posar-ho en un currículum, és a dir, que si tu estàs aprenent a treballar la terra en una finca de permacultura o d'agroecologia o el que sigui, aquest treball que estàs fent té a veure amb com tu, evidentment, com tu veus la matèria mateixa, no? Què és el fang per tu, què són els minerals, com tractes tu allò que estàs generant, no? Més enllà del fet de produir alimentació, que és bàsic i està clar, no? Però veure que això està relacionat amb una manera d'entendre la relació, com estem relacionats amb els minerals, amb els diferents regnes, per exemple, i com això està vinculat a la nostra pròpia vida interior, no? Com al ser part d'aquests processos aprenem a relacionar-nos d'una altra manera amb la nostra pròpia vida interior i, per tant, finalment tot neix d'un focus que és la mateixa vida, la vida que viu i que contínuament està originant els processos orgànics i ens està donant la capacitat de comprendre'ls. No? És com no separar la consciència i el coneixement d'allò que estem fent, que és una mica el que ella diu. No? Llavors, és inseparable i el que volem mantenir és aquesta consciència de que és inseparable perquè formem part d'un sol món, tot i que s'expressi de 1000 maneres. Pilar, tu deies que a la joventut no hi ha desencantament i a mi em dóna la sensació de que hi ha com faccions dins la societat que sí que estan desencantades i jo et preguntaria com
podem reencantar aquestes parts que estan desencantades o que potser s'han com, diguem, per dir-ho d'alguna manera, abandonat, no? A aquest malestar, no? I en comptes de fer com un petit peron, entren a una corrent que els fa com veure que no és possible aquest benestar. Llavors la pregunta seria com ho podem fer per reencantar aquestes parts que encara estan desencantades amb el món? Jo, en primer lloc, no he dit que tota la joventut estigui desencantada. I que hi ha joventut que sí que està buscant altres maneres i altres vies de viure. Jo que penso que... Jo considero que no hem de reencantar res, sinó simplement les persones que estan al nostre voltant, que ens coneixem, que ens anem trobant, que ens anem veient, coneixen altres maneres de viure, saps? O sigui, jo penso que no hem d'estar... Això és molt joc, però no és una cosa d'ensenyar una cosa que no sabem ni com ensenyar, perquè tampoc tenim els mitjans de com transmetre això. L'única manera és viure com tu vius i poder tenir una filosofia, si fa falta, mental per l'hora de compartir, de poder explicar i així, que pugui fer recordar. Perquè no és qüestió de posar res al cap de ningú, és qüestió que despertin el que ja tenim dins tot. Llavors les maneres, cadascú té la seva. I clar, hi ha una part del món encantat i l'altra part del món desencantat, perquè això també és el que dèiem abans de l'equilibri, però jo considero que estem arribant a un punt tan màxim que ja no és possible més desencantament. Només es pot ara reedificar, reestructurar i refer una manera de viure humana. Que avui una de les preguntes que sortien a la trobada ha sigut aquesta, no? Què és ser humà? Apa, pensem. El que és interessant la pregunta. Què és? Doncs, Àngels, no sé si volies afegir alguna cosa. M'agradaria molt que abans d'acabar aquesta primera part del programa ens presentessis quina ha sigut la temàtica de l'inici del seminari d'avui, les preguntes que s'han plantejat, i que ens presentessis també les dues persones que heu convidat a Uniterra, qui són. Lligat primer amb el que acaba de dir la Pilar, una miqueta aquesta orientació és un dels propòsits també d'Uniterra, és a dir, aquest sentiment ja has dit, quina és la pregunta de què vol dir ser humans? Això ens torna a preguntes fonamentals que ens poden fer de brújula cap a aquest caminar conjuntament que és necessari que compartim. Jo crec que sí que és necessari col·lectivament un sentit d'orientació i això és el que aporta una cosmovisió. Des d'aquí, torno a dir, això és una mica el propòsit principal d'Uniterra, generar aquest marc o ajudar a fer visible un marc que ja està emergint. I en aquest marc, les persones que han vingut avui, aquest marc nosaltres el dividim en una sèrie d'eixos que estan vinculats als elements i a les energies de cada estació i que en diem la roda cosmoteàndrica perquè està inspirada en Pànica, entre altres persones. I en un d'aquests eixos està vinculat al canvi de mites, és a dir, entendre que estem en un moment de transformació fonda, en un canvi d'època, clarament. Això vol dir que els mites, és a dir, les creences que han estat generant aquesta civilització estan podrits i estan caient i tardim que tardim, això és el que estem vivint, que és com l'equivalent, podríem dir, del sotabosc que deia abans. Llavors, aquests mites, en la mesura que això va caient, ha d'anar emergint, perquè és la vida mateixa, emergeixen noves creences, noves formes d'articular la realitat en el món actual, en aquesta època. I des d'aquestes creences mítiques és d'on nosaltres enfoquem el tema del diàleg entre cultures, perquè aquest repte de canvi d'època i de civilització en aquest moment estan implicats les diferents, tot el planeta, per dir-ho així, per la situació que estem vivint. I com a civilització que ha estat dominant i que ha estat en bona part responsable d'aquesta gran debacle ecològica i social que estem vivint, doncs hem d'aprendre
a sortir del mapa, per dir-ho així, no? A sortir del mapa de persones eurocèntriques i tots aquests patrons en els quals hem nascut, i això també és un aprenentatge, no? Per deixar pas a altres visions i des d'aquest diàleg doncs, que neixin altres maneres altres respostes. No? Aleshores, el Raül Fornet és un filòsof que va crear la primera càtedra de filosofia intercultural a Alemanya. Ell ve també una mica de la línia panicariana, que enfoquen el diàleg des d'aquest punt que he dit abans, no només un diàleg que passa per un treball espiritual, un treball interior, és a dir, d'un reconeixement de que has de ser capaces de posar en qüestió les nostres pròpies conviccions o creences per trobar-nos amb l'altre. I ens trobem en l'altre en l'àmbit més essencial, més humà, quan deies, des de la dimensió més humana i compartida. No? I ell té una vida i un itinerari molt interessant i molt compromès amb el diàleg entre cultures, especialment entre Amèrica Llatina, perquè ell és d'origen cubà, i Europa, perquè viu a Alemanya, i llavors ha acompanyat molt els processos d'exili, els processos de migració diferents que hi ha hagut al llarg d'aquests últims anys, aquestes dècades, i ha anat creant tot un coneixement i una experiència que ens sembla fonamental per acompanyar, torno a dir, el que estem proposant a Uniterra. I el Rolando Vázquez és d'origen mexicà i sociòleg, veu també de la mateixa font, de fet va ser alumne d'en Raül i ara és professor a Amsterdam i ha anat agafant dintre d'aquest mateix marc de la filosofia intercultural que he intentat introduir una miqueta, doncs ell posa el focus en la decolonització estètica i ho posa principalment en canviar la mirada, la perspectiva des de la qual estan muntats els museus a Europa. No? Això és una mica amb el que s'ha especialitzat, tot i que la seva base originària i que els connecta tots dos, i a mi en aquest cas també, és aquest interès per transformar la relació amb el temps. Això ja seria un altre programa. Espectacular. Però posem el focus justament aquí, el temps i el lloc com a inseparables, no? Però com entenem que, i això per mi va ser una mena d'intuïció molt clara fa molts anys, de que això era transformador realment, si érem capaces de canviar aquesta manera de percebre i de vincular-nos amb la dimensió espaciotemporal, ens alliberem del sistema. Bueno, mira, pell de gallina. Àngels, perquè a més, ostres, és el gran clic, diria jo. A més, doncs, tot aquest esforç de recollir aquesta narrativa amb paraules, amb reflexions, amb preguntes. No? Jo soc fan dels vostres textos, de com heu ordenat els vostres propòsits, perquè això no és fàcil. Ordenar-ho en paraules, dotar-ho de contingut filosòfic, però també al mateix temps aplicat a la vida quotidiana, relacionat amb les ancestralitats, amb els elements, amb el temps. M'encanta, vull dir, soc molt fan i des d'Utopies ho podem dir. Abans dèiem si podíem dir que som amigues o no som amigues, i tant, perquè aquí al Vaixell d'Utopies el que fem és entrevistar a les persones que coneixem, que per mi és un gir important per fer aquest periodisme de proximitat i d'atenció al que està passant realment en lo petitet, en l'àmbit més de veure'ns als ulls, de tocar-nos, perquè és des d'aquí des d'on volem compartir. La nostra expertise, diguem, és fixar-nos en l'expertise, m'encanta aquesta paraula, de les persones que coneixem, perquè són amb les persones que convivim. És aquesta convivencialitat que anem explorant i a través d'aquests micros ens anem inspirant els uns als altres, les unes a les altres, d'aquestes noves formes de viure que ens donen un alè diferent. I Uniterra, per mi, quan la primera vegada que vaig llegir la vostra pàgina web, perquè només us vaig conèixer a través de la pàgina a l'inici, i després a través de la Pilar Vergés, em va dir, no, és que hi ha una gent que es diuen Uniterra, que tal, i vaig fer, ostres, Uniterra, Google, pam, no? Bueno, doncs va ser un primer acostament, vaig llegir de pe a pa els textos i vaig dir, ostres, que fort que parlin de com tornar a ser nadiu d'un territori. Perfecte, no? És com... Em vaig a fer la pregunta de on soc, d'on vinc, per què tinc aquest vincle amb la terra. I no m'agradaria acabar aquesta primera part, que havíem dit que duraria 15 minuts, portem 24, fent-li una última pregunta a la Pilar, en aquest altre temps possible que plantegem des d'Utopies també, que té a veure
amb la relació amb l'espiritualitat, no? Què tan humà és ser un ésser espiritual? Què tan humà és? Ser un ésser espiritual. És que no pot ser d'una altra manera. Bueno, jo com ho penso, no? L'ésser humà no només és la matèria que veiem. Hi ha moltes capes, moltes freqüències diferents, molts estats diferents, i bàsicament l'espiritualitat és el lligam amb el tot. Pots dir-li Déu, pots dir-li univers, pots dir-li Buda, pots dir com vulguis. És aquest lligam que et manté unit a algo que comporta també totes aquestes memòries antigues, a l'origen, no? D'on venim, aquestes preguntes tan típiques, no? Qui som, on anem, no? Aquestes preguntes. Llavors l'ésser humà, perquè jo penso que aquest temps justament té d'especial, que està marcant aquest canvi, aquest salt és un salt quàntic cap a l'espiritualitat universal ja, perquè abans hi havia unes quantes persones que estaven connectades i que eren mestres que venien a ensenyar i a transmetre i tot el que eren els altres camps, no? Però és que ara és un moment que està obert per tothom. És a dir, tothom junts, perquè junts, per això Uniterra uneix la Terra i la universitat, és la Terra unida i és una, tots junts és que hem de fer aquest salt. Per això és important que com més persones estiguem així unides, lligades, saps, amb unes relacions així com més familiars, tornant a aquests orígens, no més tribals, perquè clar, som tots originaris de les nostres terres, no? Però en realitat només n'hi ha una. Pot ser d'aquí, pot ser d'allà, fins que no es borrin les fronteres no haurem fet la feina. Llavors vull dir que penso que tot això va lligat, tot això va unit i tot això va amb un salt quàntic més enllà de tot el que coneixem o podem imaginar-nos a nivell, diguem, espiritual, que és un nivell que ni sabem ben bé què vol dir. Ho intuïm però no ho sabem. I un dia, no fa gaire, vaig sentir parlar d'un espai, que és un espai on no hi ha, doncs, on la bandera és transparent, sí? I on les persones, doncs, dialoguen d'una altra manera, no? I es miren als ulls i treballen en família i això, a l'hora de... Quan m'ho explicaven, vaig dir, ostres, vaig a imaginar-m'ho, vaig a reivindicar aquest poder que tenim de la imaginació per entrar en aquest espai. I després, doncs, caminant i explorant, vaig veure que aquest lloc existeix, no? I que és un lloc que pot existir en el món material o pot existir en un altre món, però que és possible. Llavors, Pilar, m'agradaria que em definissis o que m'expliquessis com seria per tu un lloc amb una bandera transparent. Un lloc amb una bandera transparent és un lloc on no hi hauria conflictes. Els conflictes venen darrere una bandera. Doncs si hi ha una bandera que no té colors, no té dibuixos, no té res de res, i no hi ha bandera, no hi hauria conflictes. I jo vaig sentir també que aquesta bandera era transparent fins que es tornés invisible, que no calgués bandera. Llavors, considero que quan s'arriba a aquest punt no cal barallar-se per res. Per què? Per què? Doncs, si us sembla, amb aquest per què podem concloure aquesta primera part del programa d'Utopies d'avui i convidarem al vaixell en Raül i el Roland, sí, Àngels, perfecte, Rolando, perdó perquè m'estic equivocant constantment amb el seu nom, a que vinguin a explicar-nos què és el que han vingut a fer avui aquí en aquest seminari organitzat per Uniterra. Una ràdio autèntica, amb programes originals i música de qualitat. Així és Ràdio 90. Tenim ganes de compartir i de fer créixer dia a dia amb esforç i tenacitat l'emissora de la Terra. Acompanya'ns en aquest viatge a través de r90.org amb l'emissió en directe i tots els programes en format podcast.
Ràdio 90 la fem per tu. Comparteix-la. Doncs estem en esta segunda parte del programa y vamos a cambiar al castellano porque creo que es muy importante que nos entendamos bien, aunque sabemos que las palabras son imprecisas a la hora de explicar lo que queremos explicar. Lo vamos a hacer en esta lengua que nos une también. Y tenemos aquí a dos personas invitadas por Uniterra a, digamos, facilitar también que podamos entrar en cómo vamos a poder descivilizar este mundo, ¿no? Girando los mapas físicos y mentales. Uno de ellos es Raúl Fornet Betancourt. Él es una de las personas muy ligadas a Uniterra i a l'Àngels Canadell, que l'hem tingut a la primera part d'aquest programa, y fue impulsor de la filosofía intercultural en Europa, creando también la primera cátedra en la Universidad de Bremen. Él es responsable también de los diálogos norte y sur, norte-sur, y de los congresos internacionales de filosofía intercultural, un referente del pensamiento descolonial en Europa y América Latina. Originario de Cuba, Raúl, bienvenido al Barco de Utopías. Muchas gracias. Buenas tardes. Mira, vamos a acercarte un poquito más. Y luego también tenemos a Rolando Vázquez Melken. Él es originario de México, es pensador decolonial, profesor de teorías y literaturas postdecoloniales y especializado en el sur global en la Facultad de Humanidades de la Universidad de Ámsterdam. Entre otras muchas cosas también, pues tu obra, digamos, que une una variedad de campos como la teoría crítica, pensamiento decolonial, estudios visuales y de estética, y hoy, Rolando, también has venido aquí a participar de este seminario, Descivilizar el Mundo, pues girando los mapas físicos y mentales. Bienvenido al Barco de Utopías. Gracias. Buenas tardes, agradeciendo muchísimo que os toméis este tiempo de estar aquí compartiendo conmigo en este espacio que es un barco que navega explorando lo que pues llamamos los lugares del buen vivir. A nivel pues a lo mejor teórico, filosófico y sobre todo desde una mirada de la Vía Yala, estos lugares del buen vivir pues tendrían un significado tal vez un poco distinto al que tenemos aquí en este barco, ¿no? En este barco pues somos fans de arropar las visiones que nos ayudan a entender el mundo y que nos inspiran a caminar nuestros sueños, ¿no? Esta utopía, este buen lugar en el que o desde el que necesitamos estar para poder seguir transformando. ¿Sí? Aquí nos dedicamos, aprovecho para presentároslo, a recoger cómo las personas que conocemos, porque entrevistamos a personas que conocemos, están caminando ya sus sueños. E intentamos también, desde este periodismo más tribal, más familiar, pues dar voz a las personas con las que convivimos, a nuestros vecinos, vecinas con los que compartimos. ¿Sí? Entonces, yo os quería preguntar, primero, una de las cosas que también ha salido esta mañana en el seminario, ¿no? ¿Qué es lo que para vosotros es clave para descivilizar este mundo que habitamos? Dos conceptos clave, o los que queráis, para empezar a desgranar estas formas de descivilizar lo que supuestamente está civilizado, ¿no? A lo mejor deberíamos preguntarnos primero qué es estar o ser civilizado. En fin, Raúl. Yo, por mi parte, ya después el amigo Rolando complementará, empezaría recordando la Divina Comedia de Dante. En el libro donde Dante describe el infierno, pone a la puerta del infierno: los que entren aquí pierdan toda esperanza. Y a mí me parece que la civilización capitalista, mecanicista, ha puesto en la mayoría de los lugares del mundo ese letrero:
vosotros que entráis ahora aquí, perded toda esperanza de un mundo mejor. Yo creo que eso hay que tenerlo muy claro y saber traducirlo hoy, ¿no? Porque tenemos una civilización que cuelga ese letrero y que hace del mundo un infierno, que es lo que estamos viviendo hoy, con los genocidios, con las guerras, con la discriminación, con la explotación, con el extractivismo, a todos los niveles. Entonces, la historia del colonialismo sigue, continúa. A veces con mecanismos sutiles, pero sigue, está presente. Entonces, de ahí la importancia de lo que yo llamaría una reivindicación y vindicación de los lugares territoriales, lugares que son lugares de un buen vivir, lugares donde la gente comparte esperanza, la gente no se rinde, no se entrega. Entonces hay una combinación de resistencia y proyecto de vida, y de lanzamiento de la vida hacia el horizonte de la esperanza. Y yo creo que esa es la utopía en marcha. Aquellos que se juntan y van en busca, son peregrinos del buen vivir, porque no están instalados, son peregrinos. Entonces, al ser peregrinos, sus territorios sobrepasan todo territorio, porque irradian a otros, nos van creando un alimento del mundo, como hablábamos esta mañana, que la sustancia orgánica del mundo no sea aplastada, sofocada, pisoteada por esa maquinaria del globalismo mecanicista. Rolando, ¿cuáles serían de entrada, ¿no?, los básicos para empezar a descivilizar el mundo? Bueno, gracias. Siguiendo aquí, acompañando las reflexiones de Raúl, bueno, pienso que hay que entender de qué estamos hablando cuando hablamos de civilización. Y yo creo que cuando preguntas el pensamiento desde la Vyayala, esa civilización requiere descolonizarse, porque es una civilización que nosotros llamaríamos de la modernidad occidental y que nos encierra en un proyecto de muerte, en un proyecto que se sustenta sobre transformar la vida en mercancía y destruye la vida de la tierra y la vida de los pueblos. Entonces, recuperar los sueños tiene que ver con una pregunta muy importante para nosotros, que es: ¿qué sueños estamos soñando? Si nuestro sueño es tomar el poder, tomar el control del capital o del Estado, no estamos soñando nuestros sueños. Si nuestros sueños son los sueños de la tierra, estamos empezando a soñar nuestros sueños que son no utopía, invento, ficción, sino que son ancestrales. Claro, dentro de este marco, si nos situamos en el soñar, ¿no?, aprovecharía esta ocasión, creo que única, no sé si va a repetirse nunca más, para preguntaros qué tan importante es la tecnología del sueño en nuestra civilización, para recordar de dónde venimos y de esta forma empezar a cambiar algo o vivir como realmente queremos vivir. Bueno, hay un tema muy importante para acercarse a esa pregunta, y es el tema de la colonización de nuestros imaginarios. Cuando nuestros imaginarios están constituidos por la imagen del artificio de la modernidad, es decir, las imágenes que están en la pantalla circulando constantemente y donde no tenemos una ética, una política de ver, como la tenemos, por ejemplo, para comer, cuando decidimos ser vegetarianos o consumir cosas éticas. Con la mirada no tenemos ese tipo de decisión política. La mirada la dejamos llevar a ese consumo de imágenes que son prefabricadas en un artificio, producidas por corporaciones y replicadas por algoritmos. Y esas son las imágenes que
se convierten en un entorno de encierro de nuestros imaginarios e imposibilitan que soñemos nuestros propios sueños, porque no podemos imaginar fuera de ellas. Y hemos perdido la posibilidad de soñar en colectivo. Por ejemplo, en Abhyayala, en los mundos comunales, el sueño no es individual y no es privado, y no es un deseo de consumo, ni una replicación de las imágenes algorítmicas, sino que el sueño es ancestral y es comunal. Soñamos nosotros, no sueño yo, ¿no? Y mis sueños no son mis deseos de posesión. Mis sueños son una relación que me hace más allá del yo mismo. Yo por mi parte añadiría lo que es muy importante, tener en cuenta que los sueños, al menos de los que yo creo que aquí se habla, son narrativas de mundos con esperanza. Los sueños no son ficciones, los sueños son prolongación de realidad. Los sueños rompen las fronteras de lo que la civilización ha cercado como real. Los sueños aproximan a realidades que están más allá de los muros de la civilización, pero que están más allá, no que son irreales. Son reales, pero están más allá de lo que hoy tenemos por real. Por eso los sueños enseñan a esperanzarse, no a esperar. Me gusta que hayamos empezado así porque me habéis hecho recordar esto, un momento, ¿no? Así también muy personal, en el que pues, yo estaba justamente en México, en el sureste, en un pueblo maya, y allí las personas se levantaban y se preguntaban entre ellos pues, qué habían soñado, ¿no? Y a mí me parecía fantástico, porque a mí nunca nadie me lo había preguntado, ¿no? ¿Has dormido bien? Sí, pero ¿qué has soñado? Sí. Entonces, en la respuesta venía un mensaje cargado de ancestralidad y de presente, ¿no? De, ostras, pues he aprovechado este momento de sueño para preguntarle a los abuelos, pues, ¿qué habrían hecho ellos en este momento de conflicto en el que estamos enfrentándonos, ¿no? Yo ahí tomando notas. Sí. ¡Qué bueno! ¿Por qué no nos preguntamos qué hemos soñado? ¿Por qué no les damos esta potencia también en el mundo cotidiano a los sueños? Sí, qué lindo que te refieres a esas experiencias, porque son experiencias de mundos comunales. Y en Abhyayala el soñar es una actividad ética y política, es una actividad ancestral que el sujeto moderno ha olvidado. El sujeto moderno vive encerrado en su propia psique, ¿no? Se convierte en una unidad y sus sueños son solo su propia psique, sus propios deseos, etc. Mientras que el soñar del que nos estás hablando hoy y que escuchaste hablar es un soñar que tiene otra temporalidad. No está sujeto a la temporalidad de la modernidad, de la ficción, sino que es un soñar que nos permite entrar en relación con la ancestralidad. Y la ancestralidad pueden ser los abuelos, pero pueden ser los animales abuelos también, y la tierra abuela también. Y es ese tiempo ancestral el que la modernidad destruye, porque nos sujeta al presente y nos hace pensar que soñar es una ficción fuera del presente, que soñar es una proyección de artificio, de utopía, o que solo se vuelve, nuestra mente empieza a funcionar como los algoritmos de la inteligencia artificial hoy, empieza a replicar las imágenes insertadas en el imaginario en el que nos encierra, y perdemos o hemos perdido la capacidad de soñar como un lugar de esperanza que tiene raíz, que no es utopía sin raíz, es esperanza porque tiene recuerdo. De hecho, me has hecho conectar con un diálogo que tenía también con una académica de la Universitat de Girona,
y le pregunté, ¿podríamos hablar de inteligencia ancestral? ¿Sería posible poner este concepto dentro de toda esta moda que hay ahora, ¿no? Del uso de la inteligencia artificial, que al final es una herramienta que está ahí, ¿no? Y le estamos dando como mucho poder, tanto en los diálogos como en las prácticas de algunas cosas, ¿no? Olvidándonos que tenemos esta potencia. ¿Podríamos hacer esto, hablar de inteligencia ancestral y mezclar estas dos cosas? Bueno, yo en eso soy muy crítico y quizás también polémico. La inteligencia artificial es un constructo absurdo. Si es inteligencia no puede ser artificial. Porque la inteligencia es un ejercicio orgánico de leer desde dentro de los procesos en los que orgánicamente se está. Y no hay inteligencia sin corporalidad, sin organicidad. Entonces la inteligencia es la propia recuperación de sentido de lo que acontece. Y por eso no puede ser otra cosa que natural. Entonces el constructo de inteligencia artificial es muy raro. Muy raro. Muy raro. ¿No? Puedes hablar de una capacidad calculadora, pero ya eso ya no es inteligir. Y eso no es inteligir. Inteligencia. Eso es calcular, es planear, es programar. Eso es lo que pasa también con los sueños. Los sueños no son un lugar de programación. Los sueños no programan nada. Los sueños resucitan ausencias que siempre han estado presentes. Entonces, y eso es. Bueno, yo quisiera quizá continuar con la reflexión de la inteligencia artificial. Totalmente de acuerdo contigo, Raúl, que es un término absurdo, pero al mismo tiempo es un término que nombra la colonización de la palabra. Sí, claro, entonces también, genera, hace un artificio de la inteligencia. Y es uno de los dominios de la vida donde el mecanicismo no había llegado. Entonces la extensión de la razón instrumental, o lo que llama Raúl el mecanicismo, al reino de la palabra es lo que estamos ahorita mismo testificando y que está causando un daño enorme. Es un área, la palabra era una zona donde el mecanicismo no había podido operar a la manera que hoy está operando y extendiendo su reino de control. Sin embargo, cuando tú hablas de inteligencia ancestral, esa es la contraposición a la inteligencia artificial, justamente porque pertenece a otra temporalidad. La inteligencia artificial funciona en la temporalidad del algoritmo, en el presente de la calculabilidad, de la replicación, de la conjugación de elementos en una base de datos, ¿no? Pero la ancestralidad, la inteligencia que es ancestralidad, habla de una temporalidad que todos los poetas, yo diría de todas las lenguas, la conocen. Es la posibilidad de relacionarse a un lenguaje del que emerge realidad. Y eso, la inteligencia artificial es incapaz, solo trabaja con lo que ya está ahí. Y por lo tanto replica el dominio de la presencia que el colonialismo ha tenido sobre la palabra, porque solo trabaja con lo que ya es presente y no se puede relacionar a la ausencia, que es una relación fundamental para la lucha por la justicia, porque estamos luchando contra lo que ha sido ausente, contra lo que ha sido borrado. Y ahí la inteligencia artificial es completamente inútil y es cómplice del borramiento colonial. Esto, Rolando, me da una tranquilidad y una paz, porque entiendo que no pueden, realmente no se puede, el mecanismo, el sistema capitalista, no puede llegar a estos lugares ancestrales de los que estábamos hablando. En Abya Yala, en Brasil, sobre todo, se habla mucho de cuando una persona muere, se dice ancestralizó. Me encanta. Yo nunca había como adjetivado esto y me encanta porque es como ha hecho un traspaso
está ahí. Y ahora está también muy de moda hablar de comunicación ancestral, ¿no? Mis amigas, así como indígenas de la floresta amazónica, están haciendo su propia comunicación con sus propias narrativas, y esto también me da mucha esperanza porque realmente están jugando el papel que tienen que jugar, usando también las tecnologías a su favor, ¿no? Porque pues hablamos a veces solo de tecnologías como esto, ¿no? Un celular, una compu, un tal, un micro, pero pues como nos propone también Uniterra, ¿no? De alguna manera hay otras tecnologías ancestrales pues que tienen que ver con los elementos, que tienen que ver con el fuego, con el agua, con la tierra, con el viento, ¿no? Y con las cosas que nos ayudan ¿no? A plantar. Entonces, a mí me gustaría pues hacer como un cierre de esta segunda sección del podcast, ahondando a esta propuesta también, Raúl, que si no me equivoco, pues hacías de alguna manera, ¿no? O sea, dentro de este bloqueo espiritual en el que vivimos, ¿no? ¿Cómo lo hacemos para retomar el ritmo biológico de la vida? Digo, a lo mejor no me vas a dar ahora una receta de cómo se hace, obviamente, ¿no? Pero para terminar esta última ronda como dibujando esta utopía, ¿no? Este buen lugar. ¿Cómo te imaginas este lugar de buen sustrato, ¿no? En el que ya no nos falta sustrato. Tenemos sustrato, tenemos humus, tenemos lo que necesitamos para nutrirnos, ¿sí? Y vivir como soñamos, ¿no? No sé si me lo puedes describir. Para mí el camino, digamos, que yo intento practicar y seguir para que no se me mecanice demasiado, es el escuchar la sonoridad de la propia contingencia vulnerable. Es un poco filosófico, es la finitud, lo que llaman los filósofos la finitud, pero esa finitud tiene límites que no son los límites de un fragmento, de un objeto. Esta computadora empieza aquí y termina aquí. Pero los límites de un ser humano no empiezan aquí y no terminan allá, sino que se prolongan. Los límites de tu finitud, los límites de la finitud de Rolando, de mi finitud, son zonas de contacto. Son zonas de comunicación y es como la mano y el brazo. Tú los puedes delimitar, pero están orgánicamente vinculados. Entonces, ¿qué quiero decir con esto? Aprender a leer los vínculos que sostienen nuestros límites. Los límites no se sostienen solos. Te hundes. Entonces los vínculos son los que te llevan en ese camino de la ancestralidad, esa otra temporalidad larga. Yo hablo de una temporalidad larga. Nuestra temporalidad es muy pequeña. Si tienes suerte llegas a mi edad. Si no te mueres antes. ¿No? Entonces, esa temporalidad que te alarga por detrás y por delante. Porque heredas y eres también punto de transición hacia otros. Entonces, ahí está para mí el secreto de recuperar el ritmo biológico de esa temporalidad que porque es larga, nadie la puede apurar, nadie la puede acelerar. No, porque está en la eternidad, hablando así claramente. No necesita ningún apuro, porque ya llegó. Claro, es Rolando, de lo que nos vas a hablar esta tarde también, ¿no? Este tiempo
distinto, ¿no? Este tiempo fuera del tiempo en el que nos gusta estar también, ¿no? Y salir un poco de esta linealidad del tiempo, que supongo que es una forma que tiene pues el mecanicismo y el sistema capitalista de ordenar el mundo como le va bien. Entonces estoy muy curiosa de saber pues algunas cosas sobre este tiempo que nos propones, y a lo mejor podríamos cerrar con tu palabra, que nos compartas cómo sería esta forma de alimentar el mundo orgánico que dice Raúl, y pues unas pinceladitas, Rolando, de este tiempo que nos propones, del que nos vas a hablar, perdón. Bueno, sí, un poco siguiendo la pregunta de la recuperación del ritmo de la vida, tiene que ver con el recordar que somos tierra, ¿no? Es una base filosófica fundamental que Occidente olvida. Entonces, si observamos nuestra corporalidad, lo que nos sostiene todos los días, si ponemos cualquier célula de nuestro cuerpo en un microscopio, encontramos la tierra, encontramos el río, encontramos la montaña. El Occidente dice eso es misticismo o chamanismo, pero es la ignorancia de Occidente, el haber olvidado que somos tierra y que la tierra nos precede. Quiere decir que es el pasado que está delante de nosotros, como nos explican las comunidades de la Abya-Yala. Esa es la temporalidad que Occidente no puede entender, porque el pasado ya no está y vamos hacia un futuro ficticio de novedad. Pero el pasado está delante de nosotros porque está ante nosotros, es anterior a nosotros, está ante nosotros, como la tierra que nos sostiene. Entonces hay que salir de la ignorancia del antropocentrismo y de la ignorancia de su temporalidad presentista, donde solo hay, filosóficamente hablando, inmanencia, el tiempo del presente, o trascendencia, algo fuera del presente, algo divino, etcétera, una ficción de utopía. La ancestralidad no es ni inmanencia ni trascendencia, la ancestralidad está en el tiempo que nos precede, en ese pasado delante de nosotros, que Occidente olvidó para instituir una civilización de muerte, de consumo de la vida, ¿no? Y la respuesta ahí es el escuchar y la relacionalidad, ¿no? El entretejerse. La relacionalidad es una respuesta al sistema instrumental de destrucción de la vida. El movimiento del entretejerse es siempre un movimiento de tiempo, de retorno, de recordar, ¿no? Donde no cabe el sujeto individual, donde siempre sabemos que hay vida que nos sostiene y que somos más que el yo, que somos nosotros. Es que como es el ser humano, que es todo yo, y desde el yo, y dices, hombre, pero ¿cómo? Pero, o sea, como si fuéramos superhombres y supermujeres, ¿no? Yo tengo un amigo, periodista del País Vasco, de Euskadi, que escribió un libro hace tiempo, lo tituló Antropoceno Obsceno, Borja de Quiza, ¿no? Y había diálogos con filósofos, con personas que proponían pues esta desconstrucción de nosotras mismas para pues comenzar a hablar y a tejer en colectivo, ¿no? Y hacer, pues plasmar el cómo somos a través incluso de un tejido real, de un huipil, ¿no? Hoy estoy yo con esta jata palestina para de alguna manera acordarme, ¿no? De que estamos en un mundo en el que hay partes que están siendo ferozmente destruidas a través de la tecnología de las armas, ¿no? Que está direccionada por personas humanas, ¿no? Y esto duele porque dices, ¿cómo puede ser? Pues a lo mejor si saliéramos de este yo podríamos empezar a hablar de esta paz que necesitamos para poder respirar con calma desde el universo que decías tú que somos también, ¿no? Entonces, bueno, esta es la propuesta también de este seminario, ayudarnos a pensar, a repensar el mundo, pero no solo, sino también a habitarlo
estas maneras y hacer también de nuestra cotidianidad un espacio de transformación político, ¿no? Y aglutinar o recoger estos referentes que nos ayudan a narrarnos también a nosotros mismos nuestras realidades. Muchas gracias a los dos. Gracias a ti. Por subiros a este barco de utopías y explorar estos lugares que no sabemos bien, pero que tienen mucho de sueño, queriendo ser aterrizado en las formas de hacer y de encontrarnos, ¿no? Mirarnos a los ojos y poder, ¿por qué no?, tomarnos el tiempo de tener un diálogo que no sea por teléfono, que nos podamos ver, que podamos montar un estudio de radio allí donde vayamos, porque necesitamos, ¿no?, esta escucha y este momento de atención. Muchísimas gracias. Nos vemos en la tarde aquí en el seminario. Vamos a dar estos últimos minutos que nos quedan antes de terminar el podcast. Muchas gracias. Gracias. Los dos. Podéis agarrar una pegatina de utopía si queréis. Somos muy versátiles. Y para estos 10 minutos que nos queden antes de terminar, doncs convidem aquí a la taula del podcast a la Laia Costa, farem els 5 minuts que ens queden, i el Marc Planagumà, que han estat fent, en aquest cas el Marc Planagumà ha estat, materialitzant un documental per i des d'Uniterra, sobre el que parlarem durant els propers 5 minuts que ens queden de programa abans de començar i de tornar a aquest seminari tan interessant on es plantegen estratègies, per què no, de descivilitzar el món. Doncs us he presentat una mica, mentre no hi éreu aquí a la taula, explicant que Marc Planagumà, com a documentalista també d'aquí d'Olot, has acceptat aquesta tasca ingent de fer un documental sobre la proposta d'Uniterra. Ens explicaràs exactament el que puguis del per què aquest documental. I la Laia Costa és una de les protagonistes d'aquest documental. Bona tarda a tots dos, a totes dues. Què tal? Bona tarda. Bona tarda, molt bé. Doncs estic molt contenta de tenir-vos aquí als micros d'Utopies perquè, com dèiem abans, sí, som amics, fem coses junts, i m'encanta convidar els meus amics aquí a l'espectacle d'Utopies, aquest vaixell. Marc Planagumà, un documental sobre des d'Uniterra. Què heu fet? Bona pregunta. Doncs, a veure, això és un projecte que neix, per posar-nos una mica en perspectiva, durant la pandèmia. Per tant, estem 2025, 4 o 5 anys fent, ideant, surfejant i navegant aquest documental. Llavors, bàsicament la idea és que era posar en pràctica l'ideari d'Uniterra, que era els temps són relatius, com esteu tractant ara amb aquest podcast, deixar fluir una mica amb tot el que vagi apareguent, i el propòsit principal era intentar fer una peça audiovisual que apuntés una mica a la cosmovisió que Uniterra té, o sigui, la filosofia que Uniterra, pretén compartir. Llavors, dins d'aquests paràmetres vam començar a dir, això s'ha de construir d'alguna manera, i vam començar a demanar una mica, potser a l'univers o on fos, qui ens podria ajudar a exemplificar això. I en aquest procés van aparèixer 6 personatges, i un d'ells és la Laia, bàsicament perquè una de les parcel·les molt important d'Uniterra és el diàleg intercultural. Llavors, l'univers ens va portar la Laia i aquí la tenim.
Laia, doncs clar, tu ets protagonista d'aquest documental. Per què creus que t'han triat a tu? Sí, la veritat és que és una bona pregunta. Bueno, com diu el Marc, devia arribar per casualitats vàries, també hagués pogut arribar moltíssima gent, i la veritat és que bueno, és molt emocionant formar part d'aquest documental, de significar o d'intentar significar què vol dir Uniterra, no? A través de la meva experiència vital principalment, i per mi clar, m'ha servit molt per poder reflexionar o autoreflexionar de tot allò que he anat fent, no? Perquè a vegades necessites que algú de fora valori coses que per tu simplement ha sigut la teva vida. Per tant, bueno, encantada com ho fa el Marc, de que treguin el millor de cadascú, dels que estem participant, d'una manera bonica, d'una manera cuidada, molt agradable, amb grans converses, llargues converses que òbviament no surten a tots els documentals, que no surten al llarg de tot el documental, però que et fan doncs, això reflexionar molt, no? I a mi Uniterra el que m'ha donat és tot un marc teòric, no? Que posava paraules a sentís, a vivències, a experiències que jo havia tingut. Per tant, això crec que és una mica el que porto, no? És una experiència de vida que s'intenta reflexar en el que és Uniterra i el que vol continuar sent. Marc, hi ha una altra persona que també surt al documental i que l'hem tingut avui aquí a la taula del podcast, que és la Pilar Vergés, que també, doncs, ostres, nosaltres hem convidat a la taula perquè ens sembla molt inspirador doncs, la seva forma de viure i de compartir. No sé, clar, jo encara no he vist el documental, però tu has gravat aquest documental, per tant, fer-nos una petit spoiler de què t'ha explicat la Pilar. La Pilar, el documental agafa... Bueno, dins Uniterra hi ha unes figures molt importants, que són els elders, ¿vale? Que són la gent sàvia, no? Que ja ha transitat d'una manera llarga aquesta vida i que ens pot ensenyar des d'un punt de vista, diguéssim, de l'expertesa i de la saviesa. Llavors vam anar a buscar a la Pilar en aquest sentit, però sobretot també perquè des d'on viu ella i des d'on treballa ella té dues coses molt importants per Uniterra. Una és la cura de l'element foc. El foc és... El documental s'articula en 4 actes, cada acte és una estació i va vinculat a un element. Llavors el fet de tenir a la Pilar una persona que realment té aquesta ment oberta i aquest camí cap on Uniterra, diguéssim, vol experimentar, doncs, i a més tenir un foc que el cuida i que no el deixa apagar, doncs és un valor molt clau en el documental. A part també té un altre gran, com es diríem, bueno, també té una altra virtut, que és la fe i l'espiritualitat. En aquest sentit, en una societat que estem perduts i que estem absorbits pel jo i pel consumisme, tenir una guia espiritual, no és guia, sinó una consellera espiritual que ens porta a tornar cap al món interior i a tenir fe, doncs també és una altra cosa que és important. Doncs ens queda un minut i en aquest minut posar en valor que sí, que la Pilar està cuidant un foc des de fa més de 20 anys, un foc encès per la pau permanentment a casa seva, així explicat molt ràpid, diguem, i que això està passant aquí a Catalunya i que és una forma també de reivindicar des d'aquesta Ibèria, no? Aquesta connexió amb l'ancestralitat que podem tenir també a través dels elements des de casa nostra, i preguntar-vos com podrem veure aquest documental. És una pregunta molt periodística, saps? Allò que s'acaba el programa i dius quan podrem veure aquest documental. De fet, no és un documental
clàssic, com hem dit. No hi ha segurament el productor o la productora o qui és al darrere finançant ja ens hagués fotut una cosa al cul, perquè, com he dit, portem anys fent-te'l, però sembla que ens acostem al final. Llavors hem fet una versió, una versió molt iniciàtica, la vam socialitzar, es van agafar punts, hem tornat a treballar-la i ara sembla que finalment, a final d'any, podem tenir ja un altre cop la versió que espero que sigui la definitiva. Doncs estarem atentes a aquest documental que ens interessa moltíssim també per tenir altres referents audiovisuals, altres narratives que vagin nodrint aquest subsol del que estem parlant avui constantment i nodrir aquesta terra, no? que ens dona la força per seguir en els nostres camins diversos. Laia Costa, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Marc Planagumà, com no. Encantat. Gràcies. De navegar amb tu. Seguim navegant, tots i totes, i doncs dir-vos a les persones que ens esteu escoltant que podeu trobar més informació a la pàgina d'Uniterra, uniterra.cat, i que a dins de la pàgina web trobareu doncs, com contactar amb ells i amb elles i tot aquest compendi de narratives i de textos que, almenys a mi, m'han fet connectar amb esferes de la vida doncs que abans em costava molt. No? Té tota aquesta narrativa de poder acostar també la vida quotidiana, la filosofia, la pràctica, no? en moltes esferes, i això realment és molt nutridor. Així que moltíssimes gràcies, Uniterra, per convidar també al Vaixell d'Utopies a aquest seminari d'avui. I doncs ja són les 4, per tant posarem play al seminari, aquesta trobada física sense micròfons. Moltes gràcies per ser-hi. Gràcies. Doncs abans d'acabar aquesta última taula amb el Marc i la Laia, Marc, ens has portat aquí una persona que és molt important també per Uniterra. M'agradaria molt que ens la presentessis per les persones que estan escoltant Utopies ara mateix i que han pujat al vaixell amb nosaltres per explorar aquests llocs del bon viure. Sí, l'Anna Vilaseca. De fet, ella ens podrà parlar més bé de per què està recolzant Uniterra i per què està dins d'aquest projecte comunitari, però gràcies a una mica a la figura de la seva mare, de la Teresa, doncs que va escoltar una mica la inspiració de l'Àngels, doncs ja existeix Uniterra. Llavors estaria molt bé que potser l'Anna ens expliqués l'origen i què sent ella ara mateix, perquè continua recolzant. Doncs vaig arribar a connectar amb l'Àngels gràcies a la meva mare, perquè ella volia fer un projecte per Can Bordoi, que és una finca que teníem a Llinars del Vallès, i aleshores va voler fer un projecte de formació, ensenyament. Ella deia un monestir laic, però en realitat es va transformar en una recerca i per poder plantejar una manera d'entendre i de viure en el món. No? Llavors jo al principi em vaig acompanyar-la perquè la idea era d'ella, però després ella va morir ja fa 6 anys i aleshores jo ja m'havia posat de tal manera que em vaig sentir vinculada i descobrint un món que no m'havia plantejat mai i que m'ha portat moltíssim, i he estat participant i acompanyant durant tots aquests anys amb el plaer d'haver disfrutat, d'haver descobert una manera d'estar en el món que encara em meravella, i he tingut la sort, gràcies a la meva mare, d'estar aquí en aquests moments. I penso que és un projecte que té molt de camí a fer i que és molt important pel moment actual. Clar, jo sempre em pregunto, Marc, i tu em coneixes, no? Que hi ha una vitamina específica que necessiten els projectes així innovadors, transformadors, no? I que és un motor que de vegades doncs, ens fa molta falta, i necessitem que des d'aquesta col·lectivitat surtin persones que apostin per projectes que realment tenen aquesta visió de canvi social. I posar aquí en valor també, Marc, que ens hagis portat l'Anna aquí als micròfons d'Utopies, perquè creiem que cal doncs, reivindicar que sí, hi ha moltíssimes persones que ens recolzen de moltíssimes maneres i que
són benvingudes perquè ens fa molta falta, no? Aleshores, doncs, només per tancar aquesta petita secció que hem obert avui, Anna, doncs fer-te una petita pregunta, no? Què diries a algú que té moltes ganes d'aportar, perquè hi ha molta gent al món que diu ostres, però jo vull fer alguna cosa, però no sé amb què vincular-me, perquè no m'agraden els partits polítics, perquè no m'agraden les revoltes, perquè no m'agrada sortir al carrer, perquè no... Hi ha moltes formes de recolzar i m'agradaria que tu ens poguessis dir-ne algunes perquè les persones més desencantades diguin ostres, doncs aquesta seria la meva, no? D'entrada, com dèiem, aturar-se, poder pensar en on estem, qui som, on pertanyem i donar la possibilitat de connectar amb un mateix, que realment és una eina fonamental per sentir-se connectat amb el món. Conèixer-se un mateix per conèixer els altres, per conèixer el món, per sentir-se part d'aquest món i de la natura. Doncs moltes gràcies, Anna, moltes gràcies, Marc. Seguim amb aquest seminari tan interessant que ens té tots intentant seguir escoltant-nos primerament a nosaltres mateixos, com rebem les paraules que aquí es diuen i després com les vivim i com les traslladem a la nostra quotidianitat perquè tinguin un efecte, no? Així que moltes gràcies per posar paraules aquí al Vaixell d'Utopies i seguim. I com sentim, I com sentim, que no se'ns oblidi, Anna, moltíssimes gràcies.